Però després no ho fiques a la web, Mario? Això, fantasia. En la web no, però en el Facebook sí que se pot posar, eh? En el Facebook... Mira tu, que Núria està premiada. No volia dir-ho, però va, ho diré ja. Bueno, de totes maneres tindràs que soltar la càmera, Mario, perquè tu també estàs premiat. Cus. Mira per aquí sigue. Tu eres la que entrega el premi. Vale. Jo, qui eres tu? A veure si no caben ahí, per pujar. Això és com el Tour de França, 2 o 3 besos, quants són? Sí, no, el tercer. Jo el tercer, per què? Que injust. Poca gràcia, reina. Borra-ho. Bien, però aplaudiu. I el ram de flors? Teniu més paper d'això? L'enrotlla jo el regal. Ram de flors està tot cremat. Que se noti. Mira lateral dret. Mira això. És el que n'hi ha dit. No és l'enrotlla de regal. Oh, una caixa de cartó per les coses. No, tu no te vas a quedar, això és una caixa que teniu a casa. Sí que vol. Vámonos, tranquil. Ara, poquet a poquet. Així, perquè de vez en quan, si no l'agarra uno, l'agarra l'altre, pues si s'enganya... Que ho ensenye. El té! I ara t'excusa. D'on és? De Barcelona. Home, al saló i... Al saló, Mario, que volem veure-lo. No mos confundim. Però si a mi m'ha salido el teléfono de Mario Trialó, dic, ja li ha portat el teléfono, algo ha passat. Això no pot ser. Això no pot ser. Segon classificat, José Carlos. El DNI. José Carlos. Li enviem un WhatsApp. Ara un DNI, a veure. Si ara no agarra el telèfon, com matar. Això com pot ser? Si no ha vingut! Puja. Home! Puja, de tot. La gent de cabre tot. Ell no fa res? Ai, que estic nerviós. Esta l'enrotlla jo també, eh? Està prou més bé. Si me pillen des del Corte Inglés, me tanquen. Mira. Per firmar-te de... No, home, no. Això és perquè t'apuntes els xistes. Perquè no t'ho oblides. A veure. I una llibreteta para que no les olvide. Espérate ahí. Ay, meches. Ai, si no perdi més. I ara ens queda una premiada de totes les xiques del club. I la primera classificada, Núria. Tota la paga extra m'ha gastat. Mira. Mare meva. Pa quan vinga a animar-nos. Pa que no nos agarris esa calorada. Ara que no agarras esa calorada. Que no diguin. No. Oh, que bé. Va, fem una foto. Sí que bo. Sí. Ja t'he passat la partida. Passar la factura al club. Ja la fes, ara. Jo sí. Jo vaig apretant tot el rato, ja està. Si haguera vingut Ricardo, li he fet unes pistoletes d'au ja també. Perdonad una carrera, Hòstia, com va. De categoria. Saben aquell que diu. Sí. Yo con el calor. Va, que te salpites, Claro, es seguro que te la... A l'altre amigo invisible. I el telèfon m'ha molat, saps? Hòstia, que risa. Ai, t'hi caguen de dalt. L'any que ve, este acontecimiento sí no se farà. Ah, no? Sala Rex.
Home, jo què sé. No n'hi ha casalla ni res? N'he deixat la piscina, no n'hi ha casalla. I ara ni un... L'ha parat, no sé si l'ha parat. No, Pel fill, pel fill. Sí, que... Ara sí que mon pare. Si no agarra el telèfon ja per agarrar-lo, No pot dir que no en té. Frank, això t'ho vas tremat i tot? Sí. Ella soleta. Ella sola. Que se ho guarde, que le entregaràs i això s'ha de guardar com a trofeo. Vale, que estava ahí en casa y en regalo, como para tu jefa. No son cuatro tonterías. ¿Dónde van a Ahí no quiere más de foto. I si sempre pel continuar donant Ah, seria el millor que més xuntetes. Les xuntetes, la meitat... Mario, no sé si l'ha parat o... És que seguís comptant. Però no mira. Apreta el botó. No, sí. Mira ella. Va, que s'ha quedat per la posteritat. L'any que ve te veuràs i diràs, ui, que prima estava ahí. Vos passa a totes, eh? Això sí que no. Això sí que no. A no ser que siguem d'una altra manera, però va tot dir que no. Com siga. Mira, Xuli i Xuli fa 5 anys. Uno és Xuli i l'altre és quan jo vaig conèixer a Xuli. Alfonso i la gorra pareix un rapero. No, un rapero, com li diuen a este? Eminem, míralo. A Ricardo l'empalmarem, igual que fan en les fotos de la festa de Sant Roc i tot això. El ficarem tipus... Guarda-li la bolsa.